Atención, incidencia en poste SOS. És el centre de control del túnel de Solla, 41 càmeres de seguretat el vigilen nit i dia. L'empresa que fa el manteniment controla avui que els punts d'emergència funcionen. D'ençà que és gratuït, han notat que hi passen prop de 1.000 vehicles més al dia, la majoria dels quals són els que fins ara anaven pel coll. També hi han entrat al manco 5 ciclistes en aquesta setmana i mitja. Nosaltres avisem un 112, però evidentment, i per raons de logística, si veiem que tarden molt, nosaltres amb un camió anem a treure-los, des d'aquí se'ls avisa que s'incorporin a la primera entrada a un punt, que estiguin estàtics, que no s'amoguin. Ara l'empresa té 3 mesos per fer un protocol per actuar en casos d'emergència. Fins ara, per exemple, si havien de passar mercaderies perilloses, s'aturava la circulació del túnel. Una de les primeres actuacions que es farà en una o dues setmanes serà desmuntar les cabines on fins ara es cobrava el peatge. Després es retiraran les porxades per adequar l'entrada al túnel. També damunt la taula hi ha la construcció d'una rotonda en aquest espai. Seria també una forma de minimitzar el trànsit, recordar que aquesta carretera ara mateix té la velocitat limitada a 80 i per tant se podria entrar a 80, el que passa és que el peatge feia de barrera. El túnel però és encara un dels més insegurs d'Europa. El Consell ha encarregat un estudi geotècnic per fer un túnel d'evacuació. No sabem si per un costat, si per baix, si per alt, considerant que no, però bueno, això ens haurà de dir l'estudi d'alternatives que han emprat en marxa. De moment hi ha en marxa la licitació de boques contra incendis i també de grups electrògens per reforçar la ventilació dins els poc més de 3 quilòmetres que fa de llargada.